Molt bona tarda. Avui ens trobem una altra vegada de nou per parlar de criminologia i societat. A la darrera sessió de les jornades organitzades pel Col·legi de Criminòlegs de Catalunya. Des de la Junta del Col·legi hem quedat molt contents de la bona acollida que ha tingut aquestes jornades i de la difusió que hem tingut, no només al món de la criminologia, sinó també d'altres àmbits on han tingut cert interès per la nostra ciència, per les nostres jornades. Cal dir que aquests dies gairebé no m'ha baixat de 100 persones connectades alhora a YouTube veient les nostres intervencions i que en breu tindrem tots els vídeos penjats al nostre canal de YouTube per a aquelles persones que no han pogut assistir a la jornada. La temàtica de la sessió d'avui, com heu pogut comprovar, versarà sobre seguretat i en bona part també sobre policia. Segurament avui ens trobarem entre nosaltres com a assistents a professionals de la seguretat que podran veure la relació entre la ciència criminològica i el dia a dia de la seva feina. No obstant, cal dir que al nostre país ens queda molt per fer en el tema de tenir una policia avançada en el sentit criminològicament parlant o en el sentit de la ciència. Tenim la sort de tenir de les policies més resolutives, més eficients i eficaces d'Europa, però ens queda molt treballar el tema de policia, per exemple, basada en l'evidència científica, com passa a altres disciplines. Aquesta sessió d'avui serà moderada per l'Eva Barroso, companya de la Junta del Col·legi, que porta ara mateix la vocalia, i l'Eva és criminòloga de la Universitat de Girona i també és màster en Direcció Estratègica de la Seguretat i la Policia per la Universitat de Barcelona i l'ICPC. I està habilitada com a directora de Seguretat Privada. Ha treballat com a professora associada al grau de Criminologia a la UDG i ha realitzat estudis i formacions en l'àmbit de la seguretat pública. També ha estat formadora i coordinadora dels programes formatius de seguretat viària derivades de mesures penals alternatives i ha sigut docent a l'Escola de Policia de Catalunya. Actualment treballa com a tècnica de seguretat corporativa i és tutora del grau en criminologia de la UOC. No obstant, avui aquestes jornades són presidides per l'honorable conseller, Miquel Samper, que ha tingut el plaer d'acompanyar-vos per fer aquesta cloenda d'aquesta darrera sessió d'avui. Des d'aquí volem agrair-li la seva presència avui, senyor conseller, i oferir-li una nova trobada per tal de poder presentar-nos oficialment i poder explicar-li què poden fer els criminòlegs i les criminòlogues dintre de les administracions públiques i concretament al Departament d'Interior. Si més no, benvingudes, benvinguts a la sessió d'avui i, senyor conseller, li cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, gràcies per convidar-me avui a inaugurar aquesta taula de seguretat d'aquestes primeres jornades de criminologia i societat per aquesta divulgació de la vostra professió. Moltes gràcies per haver pensat en organitzar aquestes jornades en si mateixes. Com sabeu, o si més no algú, aprofito per saludar a l'intendent major de Terrassa, la meva ciutat, que ens acompanya i que serà ponent d'aquestes jornades. Vinc del món de l'advocacia, però també del món de la professió de l'advocacia institucional. I què vull dir amb això? Doncs que vaig tenir també el plaer de poder organitzar jornades com aquestes dintre del que era la perspectiva de l'advocacia institucional i moltes d'elles, a més, relacionades amb el vostre món. Per tant, felicitar-vos perquè tingueu aquest col·legi. No conec la història, suposo que sou nous, perquè, si més no, quan jo el presidia, el Col·legi d'Advocats, no recordo que ja existís el Col·legi de Criminòlegs, però animar-vos perquè aquesta simbiosi de la vostra feina i aquesta unió segur que farà que pugueu avançar molt millor i arribar a tenir conclusions més positives per fer-la millor en la línia del que comentaves tu abans. A la taula d'avui presenteu 4 ponències amb unes temàtiques on el Departament d'Interior i la Policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, hi tenen molta experiència i molt a dir. La primera d'elles, la presència de les dones als cossos de policia. No és gens menor. Actualment, a Mossos d'Esquadra hi ha un 21% dels efectius de dones i, malgrat que per nosaltres, per mi, de forma especial, és poc, és dels cossos que té millor percentatge d'Europa. És evident, però, que cal incrementar-la i que cal seguir amb aquesta línia des del Departament i des del cos
ja s'han fet avenços importants en aquest sentit, com la creació, per exemple, de la Unitat d'Igualtat i Equitat de la Policia o la constitució de la Comissió d'Igualtat de Gènere que està elaborant el Pla d'Igualtat dels Mossos. Més recentment, en concret fa 2 setmanes, el 12 de gener, el govern del qual tinc l'honor de formar part va aprovar un decret llei que modificava la llei de policia per tal d'establir mesures correctores per equilibrar la presència de dones i homes al cos. Amb aquest decret, el que pretenem és que en cas d'empat de puntuació en l'ordre de classificació dels aspirants, el sexe menys representat, que malauradament és el de les dones, doncs que tingui, quan no s'arribi a aquest 40%, doncs en cas d'empat tingui preferència al sexe menys representat, que és el femení, perquè, tal com us he dit, a dia d'avui tenim un 21%. Aquest és un petit pas per afavorir la igualtat dins del cos i en cal que en fem molts més. Però, sobretot, perquè totes aquestes accions tinguin també èxit, cal un canvi de mentalitat social. Cal abandonar la idea que certes professions són específiques d'un determinat gènere i eliminar aquests estereotips. Per fer-ho, també és molt rellevant fer campanyes de sensibilització, informes i de difusió del paper de la dona dins del cos, que ja es van fent, però tal de fer notar el que ha de ser la seva tasca i que no difereix de la que poden fer els homes. És una feina a la que anem avançant, és evident, però tenim molt camí per recórrer. La segona ponència, un dels pilars bàsics sobre els que es basa l'actuació policial i que no és cap altre que la confiança de la ciutadania envers la policia i la legitimitat d'aquesta. D'això en podríem parlar hores i hores i hores, però és evident que aquest binomi, aquesta legitimitat i confiança té una relació molt estreta entre si. Si bé és cert que una part de la legitimitat ve donada per l'ordenament jurídic, que faculta a la policia a realitzar la seva tasca, no és menys cert que és cabdal que la ciutadania, aquells a qui serveix la policia, et reconegui, et legitimi com a autoritat implícita o explícitament. I aquí hi ha molt camí també a recórrer. És justament en aquesta segona part on entra en joc la confiança que tenen els ciutadans envers la policia. Una confiança que considero que es fonamenta en la transparència en les actuacions policials i la proximitat. El cos de Mossos d'Esquadra, i feia menció abans a l'intendent major de la Policia Local de Terrassa, que va ser també intendent de Mossos d'Esquadra a Terrassa, i el sistema de policia de Catalunya s'ha caracteritzat des de sempre per tenir la proximitat com un dels pilars d'actuació. I els diferents baròmetres del CEO dels darrers anys valoren sempre molt positivament la tasca que fa el cos de Mossos d'Esquadra, la tasca que fan els policies locals. Això vol dir que el model funciona. Rebem moltes crítiques, com tots els cossos de seguretat, però, curiosament, sempre els cossos de seguretat de Catalunya estan puntuats com la primera o la segona institució, en el pitjor dels casos, sempre lluitant amb el món universitari per obtenir aquesta primera plaça. Per tant, és evident que hi ha un grau important de millora en qualsevol professió, i però és evident que partim d'una base de confiança de tota la societat i el que hem de fer és seguir treballant de la mà de tots els operadors, en aquest cas, per exemple, vosaltres, els criminòlegs, per tal d'apropar-nos encara més a aquells als quals servim. En aquest sentit, crec que les eines tecnològiques ens poden ajudar molt, però molt a incrementar la relació policia-ciutadà, posant a disposició de les persones un canal telemàtic de comunicació amb la policia per informar de qüestions no urgents, com, per exemple, acaba de fer ara Euskadi. Cal seguir treballant per tal que la percepció que tinguin els ciutadans dels cossos policials sigui que no només hi són presents quan passen coses dolentes, sinó que hi són presents per moltes altres qüestions del seu dia a dia. Ara hem tingut l'oportunitat, per exemple, amb la Covid, de mostrar aquesta facilitat d'estar propers a la ciutadania. Penso que no l'hem aprofitada tot el que l'havíem d'haver aprofitat. Tampoc ajuden aquests terrabastalls que tenim jurídics, judicials, de quan es fan eleccions o no. Però ara, amb aquesta tercera onada, teníem, per exemple, molts plans per llançar
a la llum pública des de Mossos d'Esquadra d'Interior que haguessin evidenciat aquesta proximitat no només per les coses greus i dolentes, no només per coses com els atentats, per exemple, sinó coses com ajudar a tota la gent que està patint tant amb aquesta pandèmia. D'aquesta manera, apropant-nos al ciutadà, enfortirem vincles de corresponsabilitat en matèria de seguretat entre la comunitat i la policia. Incrementarem així la confiança d'uns amb els altres i, en conseqüència, també la legitimitat, que era allò, aquella part del binomi, legitimitat i confiança, com dèiem al principi. La tercera de les ponències fa referència al present i al futur de la seguretat. En aquest àmbit és vital que la policia catalana i el Departament d'Interior siguin dinàmics per tal d'adoptar-se als nous reptes de la seguretat que apareixen constantment, fruit d'una societat cada cop més global, globalitzada i d'un progrés tecnològic exponencial que comporten noves formes delinqüencials i nous comportaments humans. Des del Departament d'Interior hem impulsat recentment alguns projectes per fer front a les noves realitats en matèria de seguretat. Per exemple, el passat mes de juliol es va presentar el projecte CUPEL, que pretén protegir infraestructures crítiques del nostre país contra possibles amenaces provinents de la utilització de mitjans aeris, com per exemple els drons. O en aquest mateix sentit, el mateix mes també es va presentar un canvi en l'estructura de la unitat del cos on s'incorporaven, entre d'altres, una comissaria general TIC centrada en la ciberseguretat i en la ciberintel·ligència i que pretén posicionar el cos en l'entorn digital en el que vivim actualment, on un reforç de la Comissaria General d'Informació per millorar la seva capacitat tecnològica en la lluita contra el terrorisme era senzillament imprescindible. Tanmateix, i en relació també amb la quarta ponència que versarà sobre la radicalització, és molt important i rellevant la tasca preventiva, avançar-nos als aconteixements. En un món canviant, global, com us deia abans, i on les conductes delictives i els comportaments humans s'adapten, es readapten i són resilients, és necessari que la policia també ho faci per anticipar-se i pugui protegir d'aquesta manera molt millor a la ciutadania. No podem basar l'actuació policial només en reaccionar quan s'ha comès un delicte, sinó que també cal entendre el context del delicte i què empeny algú a cometre'l, per tal de poder desenvolupar polítiques públiques de prevenció que ens ajudin a combatre-ho. I és en aquest punt on vosaltres, els criminòlegs, on la ciència de la criminologia esdevé encara més important, rellevant i imprescindible. Des de la prevenció, i no només des de la reacció, a part d'evitar que es cometin fets delictius, incrementarem més la sensació de seguretat a la ciutadania i la seva confiança, el que us deia abans, en els cossos policials. Finalment, vull de nou agrair-vos l'oportunitat de poder ser avui aquí i amb moltes ganes de poder seguir-vos el contingut de tot el que heu fet. Abans s'ha comentat que es penjarà i que es tindrà el contingut de les ponències. Com heu sapigut, no he pogut seguir-ho tot. M'interessa moltíssim i, per tant, us demanaria que em feu arribar tot el contingut d'allò que heu expressat aquí, d'allò que s'expressarà, perquè, com és evident, la criminologia i el Departament d'Interior, si no són germans, quasi bé. I, per tant, us demanaria aquest favor. Moltíssimes gràcies, felicitats pel vostre col·legi i felicitats per les accions que feu i que esteu cridats a fets per millorar aquesta seguretat de tota Catalunya, aquesta seguretat global. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, conseller. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair les paraules del conseller i sobretot que hagi volgut participar i formar part de les jornades que hem organitzat. Esperem que això sigui l'inici d'una bona i estreta relació entre el Departament d'Interior i el Col·legi de Criminòlegs de Catalunya i que puguem treballar plegats en un futur. Bé, benvinguts a tots i a totes. Bona tarda. Inaugurem la tercera taula de les jornades i avui parlem de seguretat. Agafant una mica el fil conductor de les paraules del conseller, bé, com sabeu, quan parlem de seguretat i de prevenció del delicte, és possible que el primer que ens vingui al cap sempre sigui l'actor principal, no? La policia. Per què? Doncs perquè la policia és la institució més visible i més reconeguda.
però això fa que segurament tothom pugui fer-se una definició de què és i quines són les seves funcions, quines no han de ser, entre d'altres. Avui reflexionarem sobre aquests temes, però farem un pas una mica més endavant i ens endinsarem a analitzar aquelles variables i aquells factors que tenen una incidència directa pel que fa a la percepció de seguretat ciutadana i a la imatge que podem tenir sobre les organitzacions policials. En aquest sentit, fent una mica de resum de les diferents intervencions que tindrem aquesta tarda, analitzarem una mica quina és la composició d'aquestes organitzacions policials i de quina manera els cossos i els models policials s'han d'adaptar també als constants canvis de les nostres societats. Han d'incorporar noves perspectives i que permetin trencar certes barreres per arribar a aconseguir que siguin el reflex de tot el conjunt de la nostra societat. A part d'això, també analitzarem quina ha de ser la relació o com ha de ser l'ideal de relació entre la policia i la societat, el nivell de confiança, entre d'altres. També veurem que quan parlem de seguretat i de delicte, el que és la gestió i l'administració d'aquesta seguretat i de tot el conjunt de polítiques públiques no és una tasca gens fàcil. Veurem quins són els principals reptes i les complexitats que s'han de fer front. En aquest sentit, també hem de tenir molt clar que la policia sí que pot ser l'actor principal, però que necessita també d'una cooperació pública, de més actors que puguin participar per arribar a resoldre totes les problemàtiques que puguem tenir en un territori. En aquest sentit, sabem que la policia per si sola no pot fer front a totes les problemàtiques i totes les gestions. I això ho veurem molt clarament evidenciat quan parlem de problemàtiques que no coneixen de limitacions territorials, que passen de les fronteres. I això requereix de més esforç i sobretot d'una tasca preventiva molt important. En aquest sentit, hem d'entendre la seguretat actualment com la necessitat i la implicació d'un conjunt d'actors i sobretot d'una cooperació pública, tots amb l'objectiu comú per prevenir el delicte i buscar el que sigui millor per tota la societat.